Aquest divendres 15 de juny, Fira Reus acull el tercer Fòrum de Comerç i Serveis de la Costa Daurada, organitzat per la Confederació d'Empresaris de Comerç i Serveis de Catalunya. A Reus, a Pronotícies, parlem amb Ernest Juncosa i Sergi Albarrán, president i delegat de la Seco7 al Camp de Tarragona, respectivament, per conèixer més detalls i les novetats que es presentaran a la jornada. Estem aquí perquè celebrarem el tercer Congrés de Comerç i de Serveis de les Comarques de Tarragona i és un fòrum que celebrarem el 15 de juny aquí a Reus, al Tecnoparc, i on es tocaran tres temàtiques que considerem que són d'una certa rellevància per potenciar avui en dia el comerç i les ciutats, que és el que necessitem. En el primer apartat tindrem la presentació d'una nova aplicació que hem desenvolupat, portem 2 anys treballant amb ell i se llançarà el dia 15, que és una aplicació per telefonia mòbil, per smartphones, amb l'última tecnologia per iOS, que és Apple, i Android en aquest primer pas, i per potenciar el comerç, que estigui tot representat, i amb el binomi de que les poblacions on està tot aquest comerç d'aquí al Camp de Tarragona també estiguin representat a nivell de monuments i el que és tota la situació turística, lúdico i cultural de cada població. Això serà un primer tema, que també anirà lligat amb el diari a l'Infoshopping, que fa 3 anys també que es va fent des que es va desenvolupar el pla estratègic, i tindrem una segona part on signarem amb el Departament d'Ensenyament un conveni amb Seco7, una formació per potenciar els empleats del comerç. Bé, l'aplicació que presentem ha sortit del pla estratègic que vam redactar conjuntament amb la Facultat de Turisme i Oci de la Universitat Rovira i Virgili, i és una aplicació que fent servir l'última tecnologia aplicada als smartphones, amb els coneguts iPhones, Android, tot aquest sistema de telèfons intel·ligents que tenen la possibilitat, d'entre d'altres, de tindre geolocalització, doncs hem realitzat una aplicació força extensa, força àmplia, amb la qual introduïm tots els comerços de la Costa Daurada, de les poblacions que donen sobretot servei al turisme, i on combinem aquesta dualitat de turisme amb el complement de l'oci i del comerç, perquè creiem que el nostre comerç dintre d'aquesta demarcació depèn molt del turisme, i a l'inrevés, que creiem que des del comerç podem aportar molt com a destinació turística, amb un comerç de qualitat i donant a conèixer totes les possibilitats que tenim al comerç. Aquesta aplicació, com comentàvem, que presentem el dia 15, engloba tot això, tota l'activitat lúdico-comercial que poden fer els nostres visitants, però també els ciutadans de les nostres ciutats, perquè allà, a més de trobar tota la informació cultural, tota l'agenda cultural de la seva població i de les poblacions del voltant, doncs a més trobarà tota la informació comercial amb les ofertes que els comerços podran fer específics per als usuaris de l'aplicació. Creiem que avui en dia, que el 80% dels telèfons que es venen són smartphones i que aquest 80% dels nous telèfons i els nous usuaris de telefonia doncs estan cada vegada més habituats a fer servir aquestes noves aplicacions, doncs creiem que ens fa posar-nos al capdavant de tot el sector comercial a l'hora de poder oferir un producte que combini tota aquesta activitat.